Union. T'evocaré de lluny, amb un crit d'alegria, tu i el teu sol lleial, rei de la mar i del vent, pel teu record que em dreça feliç de sal exaltada amb el teu marbre absolut, noble i antic, jo com ell. Temple mutilat, desdenyós de les altres columnes que en el fons del teu salt, sota l'onada rient, dormen l'eternitat. Tu velles, blanc en l'altura, pel mariner que per tu veu ben girat el seu rumb, per l'embriac del teu nom que a través de la nua garriga ve a cercar-te, extrem com la certesa dels déus, per l'exiliat que entre arbredes fosques t'alvires súbitament, precís, fantasmal, i coneix per ta força la força que el salva als cops de fortuna, ric del que ha donat i en sa ruïna tan pur.